Què passa quan una castanyera arriba a un país anglosaxó? Les castanyeres que han vingut a repartir castanyes i panellets a Londres, quan han arribat han estat atacades per una colla de zombis. Però no us preocupeu que estan sanes i estàlvies. Tot plegat era una broma en el marc de les activitats obertes de l'Escola Catalana a Londres, on la castanyada de Catalunya o el Halloween d'Anglaterra s'han fusionat. El que hem fet nosaltres avui ha sigut crear un espai per totes les famílies catalanes que hi ha a Londres, que poguessin celebrar una tradició tan catalana com és la castanyada. L'obra de teatre sobretot ha girat al voltant de dos personatges principals, que han sigut dos castanyeres, que ens han ajudat a portar el fil de la història. Hi ha hagut un moment concret de l'obra de teatre en el que s'ha explicat també la manera en com se celebra aquí la castanyada, en aquest cas el Halloween. Ara arriba l'hora de la veritat, l'hora de la teca. Si a Halloween es botzen portes a crit de trick or treat i els reparteixen caramels, què passa a la castanyada? Ara és un festa popular de Catalunya que se celebra la nit del 31 d'octubre i el dia 1 de novembre, el dia de Tots Sants, el dia dels morts. Aquesta tradició va passar a les famílies, que es reunien tots i menjaven castanyes i altres aliments del temps, com a oferent. Les castanyeres portaven sempre una faldilla molt llarga, una saboga i un cister a la mà. Sembla que la lliçó ha quedat ben apresa. Ara només queda gaudir de les tradicions amb tot el que ens aporten, ja siguin caramels, panellets o castanyes.